Bon dia a tothom. Un any més ens trobem aquí juntes per celebrar les jornades d'educació social a centres penitenciaris. Segurament aquestes jornades ja us semblen una mica diferents. Us he citat aquí, a la Model, perquè creiem que simbolitza en part la nostra història com a educadors socials a presons. I aquest és un dels temes que aquestes jornades volem treballar, la nostra pertinença. Avui us presentem la jornada Mirar-se per mirar. Per què? Perquè sense mirar-nos no podem mirar els altres. Sense saber qui som i d'on venim, no podem saber res de l'altre. Heu vist les banderoles que hi ha per aquí penjades a tot el pati? Són les etiquetes que hem pogut tenir totes i tots en algun moment de la nostra professió. Són tendències, maneres de fer, maneres de mirar, que de vegades ens ajuden, però d'altres ens dificulten. No ens jutgem per això, millor ens mirem, ens reconeixem, ens estimem i continuem. Al voltant d'aquesta idea és el que ha treballat la COP durant aquest any. Com generar espais de cura professional? Espais que permetin la revisió de la feina que estem fent als centres penitenciaris amb els interns i les internes i que a vegades sabem que poden ser millors. Hem treballat per buscar noves metodologies de treball que ens permetin fer aquesta revisió, però que alhora sigui un espai de creixement personal i professional. Un espai on poder compartir el que ens preocupa, el que ens encalla, el que ens molesta de la nostra professió en el dia a dia, sense que això sigui una qüestió per jutjar-nos. L'objectiu també és conèixer-nos millor, sense sentir-nos jutjats, i poder millorar la nostra tasca. A tot això ens ha ajudat la pedagogia sistèmica i més concretament els moviments sistèmics, i ens ha acompanyat la Carme Tosset. La COP també us convida, al llarg de tot el matí, a un recorregut intern, perquè la història de l'educació social és la suma dels que van ser, dels que són i dels que seran. Perquè tot el que s'ha construït ha estat fruit de totes les persones que hem format part, i això ho volem agrair avui i sempre. A la primera part de la jornada ens acompanyarà la Carme Tosset i ens explicarà com la mirada sistèmica ens pot ajudar en la nostra feina com a educadores i educadors dins els centres penitenciaris. Posteriorment veureu que pujaran tres companys nostres i ens explicaran com a través de l'acompanyament i de la formació rebuda els membres de la COP hem fet una formació en pedagogia sistèmica i el resultat d'això ha sigut que estem construint un servei de covisió i acompanyament de casos perquè tots els centres penitenciaris es puguin beneficiar, que pretén ser un espai entre iguals on es puguin exposar els casos i veure com a través dels moviments sistèmics se'ns donen altres alternatives d'intervenció a la que potser estàvem fent fins aquell moment, no? O altres posicionaments davant d'aquells casos que a vegades, com diu la Raquel, poden costar o poden estar una miqueta... poden ser millors. Nosaltres hem après al llarg d'aquest any que el reconeixement en el que és en si, que reconeixent el que és podem mirar més enllà i que tot el que rep atenció creix. Aquest ha estat el nostre objectiu, treballar per poder ampliar la mirada. I hem experimentat que vivenciant els aprenentatges nous es pot arribar a entendre la forma de forma més en profunditat, no només llegint-ho ni veient-ho, sinó viure-ho també. I és per això que us animem a que pugeu a l'escenari, perquè necessitarem voluntaris de forma espontània per fer de representants en els moviments sistèmics durant la primera part de la jornada. Després hi haurà el descans i hi haurà una segona part que requerirem de la vostra participació activa. Quan heu anat entrant, us han anat marcant amb una lletra i fareu grups segons les lletres que teniu marcada. No patiu perquè tindreu uns guies que us acompanyaran a cadascun dels grups. Ja sabem que a vegades, quan som experts o expertes en dinamitzar grups, però quan ens toca, no?, que ens dinamitzin o participar, doncs a vegades ens poden sortir una mica de vergonyes o pors, però no ens ha de preocupar perquè estem avui entre iguals, així que hem de gaudir, sobretot, i superar totes les proves. Això sí, els quatre grups heu de tenir la finalitat de superar les proves per aconseguir un regal final, un obsequi final. Gràcies a tots per estar avui aquí. Agraïm a la secretaria, al CECFE i a l'Espai Sistèmic Humanista
el fet de creure en la comunitat de pràctiques d'educació social i en els reptes que, que any rere any ens anem plantejant, i facilitar-nos la formació i les activitats per poder tirar endavant aquest projecte. Gràcies per creure que una nova mirada és possible. I jo no vull acabar aquest acte sense agrair a totes les persones que formem la COP tot el treball que estem fent, que hem fet, per la voluntat de millora de la nostra pràctica professional i per demostrar que l'educació social està més viva que mai als centres penitenciaris. I també vull agrair a la Raquel López, que ha capitanejat aquest any la comunitat de pràctiques sola, però ho ha fet amb tota la il·lusió, amb tota la motivació i sempre amb un somriure. Vull dir que els que estem a la COP sabem de què estem parlant, així que moltes gràcies.